Hola, bona tarda. Els ciutadans volen una ciutat amb menys trànsit i menys contaminació i on els nens puguin jugar al carrer. No obstant, quan les mesures per aconseguir-ho passen per reduir l'espai al vehicle privat i eliminar places d'aparcament, llavors ja no s'hi està d'acord. Així es recullen les aportacions que més de 700 persones han fet en la primera fase de diagnosi del Pla de Mobilitat Urbana de Terrassa. El document aprovat el 2003 s'està ara revisant i actualitzant. Ho expliquem de seguida. Abans, però, coneguem la resta de l'actualitat d'aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. El Festival Música i Gintònic es consolida amb gran èxit de públic. S'han celebrat una trentena de concerts durant tot el cap de setmana a Terrassa. El Club Egara s'endú el Campionat de Catalunya tant en categoria femenina com masculina. Els dos equips han guanyat el títol en derrotar el Reial Club de Polo. Més de 1.000 persones participen en la primera cursa de les dones de Terrassa. La guanyadora ha estat Janet Becerra, que ha creuat la línia d'arribada amb un temps de 18 minuts i 29 segons. Més de 700 persones participen en la primera fase de diagnosi del Pla de Mobilitat. La majoria de ciutadans ha expressat que vol una ciutat amb menys trànsit i menys contaminació i on els nens puguin jugar al carrer. El consistori treballarà per aconseguir el màxim consens possible. Més de 700 persones han fet aportacions en la primera fase de diagnosi del Pla de Mobilitat Urbana de Terrassa. El document vigent es va aprovar el 2003 i ara se n'està fent una revisió i actualització que ha de tenir vigència del 2015 al 2020. La majoria de ciutadans ha expressat que vol una ciutat amb menys trànsit i menys contaminació i on els nens puguin jugar al carrer. Però quan les mesures per aconseguir-ho passen per reduir l'espai al vehicle privat i les places d'aparcament per afavorir la creació de carrils específics de bus i bici, llavors ja no hi estan d'acord. El consistori treballarà per solucionar aquestes contradiccions i aconseguir el màxim consens en les futures mesures a prendre. Els ciutadans poden aportar la seva opinió mitjançant una enquesta al web municipal o participar en una propera jornada que se celebrarà al novembre. Un gran canvi, però de fer-lo a poc i de fer-lo pas a pas. I com deia, doncs no, en cap cas no volem donar el missatge que estem en contra del cotxe particular i estem a favor, i si és elèctric i si és híbrid encara més, però en qualsevol cas estem sempre a favor d'utilitzar el cotxe de forma intel·ligent. L'estat de la revisió del Pla de Mobilitat Urbana de Terrassa s'ha donat a conèixer en la presentació de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura 2014, que Terrassa celebra des d'aquest dilluns i fins diumenge. Aquest any comptarà amb 3 activitats. I en aquesta setmana el que proposem és buscar noves formes de mobilitat, allunyar-nos del domini absolut del vehicle privat, no, del vehicle particular, cap transport. Jo recordaria i remarcaria aquí les tres claus, no? Més sostenible, més segur i més saludable. D'una banda, es farà una campanya informativa per reforçar l'ús de la targeta de transport públic T12 per a infants de 4 a 13 anys. A Terrassa n'hi ha més de 5.000. D'altra banda, els alumnes de 5 instituts estan cridats a anar a classe en bicicleta. Els que ho facin amb més freqüència entraran en el sorteig de diversos obsequis. I diumenge es farà una pedalada contra el canvi climàtic que sortirà de la plaça Nova a 11:45 del matí. Canviant de tema, la Llar commemora aquest dilluns el Dia Mundial contra l'Alzheimer. L'espai de l'Avinguda Abat Mercè, gestionat per la Fundació Antiga Caixa Terrassa, ha organitzat dues activitats especials per l'ocasió. D'una banda, s'ha fet un videofòrum de la pel·lícula Iris. Iris narra la història d'amor entre la novel·lista i filòsofa Iris Murdoch i el seu marit John Bailey. Des de la seva primera trobada a Oxford fins a la mort d'Iris 40 anys després a causa de la malaltia d'Alzheimer. Posteriorment s'ha fet un taller de memòria assistida amb un gos. Es tracta d'una teràpia per a membres de la llar que ha consistit en exercicis de caire cognitiu assistits amb gos. El taller té per objectiu oferir estratègies amnèsiques i estimular les capacitats dels pacients. Ara! Ara! Muy bien. Cuéntre. ¿Qué le teníamos que decir? Recógelo. Ah, me acuerdo. Me acuerdo. Primer, i la UNCET Business School ha acollit aquest divendres a la tarda l'acte de graduació del grau d'Administració i Direcció d'Empreses d'aquesta universitat privada, la seu de la qual està a la carretera de Terrassa a Talamanca. El regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo, ha participat en el lliurament de diplomes dels alumnes graduats, en total 45 estudiants. Per la seva banda, el president i fundador de l'empresa Circutor, Ramon Comelles, ha estat l'encarregat de pronunciar la conferència Les empreses al segle XXI.
L'oferta formativa de la UNCET ha evolucionat constantment des del 1980 per adaptar-se a les necessitats de l'entorn i del mercat. Actualment ofereix el grau en Administració i Direcció d'Empreses i el curs d'ADE per a diplomats. Aquest curs permet als diplomats obtenir la titulació del grau d'ADE, tots dos títols oficials de la Universitat Politècnica de Catalunya. Carla Vivó Vegas, Míriam Alonso Quesada. I us parlem tot seguit del procés constituent que ha debatut aquest cap de setmana sobre el seu paper a les eleccions municipals. L'assemblea local de la plataforma, liderada per Teresa Forcades i Arcadi Oliveres, ha abordat el paper de la formació en els comicis locals de l'any vinent. Procés Constituent ha celebrat una jornada sobre el municipalisme a Terrassa amb la vista posada a les eleccions municipals del 2015. L'assemblea local de la plataforma liderada per Teresa Forcades i Arcadi Oliveres ha debatut sobre quin ha de ser el paper que ha de jugar Procés Constituent davant d'aquests comicis i s'ha parlat dels punts fonamentals per defensar una candidatura unitària que sigui clarament d'esquerres i rupturista. Fixar doncs, tota una sèrie de condicions mínimes per poder fer aquesta candidatura unitària i també doncs, facilitar, com a grup que no ens considerem partit polític, facilitar fer de frontisa perquè hi hagi una confluència de forces que presentem una alternativa a l'Ajuntament de Terrassa. Des de Procés Constituent Terrassa reconeixen que han mantingut contactes amb formacions polítiques com la CUP, Esquerra Unida i Alternativa i Guanyem Terrassa, i en els propers dies tenen previst reunir-se amb Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Republicana. Aquest dimecres 24 de setembre, a 7:45, Procés Constituent celebra a l'Ateneu Candela la seva assemblea ordinària. Els prop de 400 brasilers que es calcula viuen a Terrassa ja tenen nova seu, nou punt de trobada. Es tracta de la Casa de Brasil i està situada al carrer de l'Autonomia. Els seus fundadors diuen que l'objectiu de la seu és el d'obrir-se a la ciutat i no només reunir a persones d'origen brasiler. Els brasilers que viuen a Terrassa ja tenen nova seu. Aquest dissabte al matí s'ha inaugurat la Casa de Brasil, al carrer de l'Autonomia. Es calcula que actualment a la nostra ciutat hi viuen prop de 400 brasilers, que a partir d'ara tindran un nou local on reunir-se. Els fundadors asseguren, però, que l'objectiu és obrir-se a tota la ciutat i no només reunir a persones d'origen brasiler. L'acte ha comptat amb música en directe, xerrades, tallers i exhibicions de capoeira. Avui la ciutat guanya un nou espai cultural de convivència que ens ha de servir, com s'ha dit, per apropar la cultura brasilera i sobretot doncs, com a intercanvi de cultures i per enriquir doncs, culturalment la nostra ciutat. Això és la Casa de Brasil, però no només vol dir que estigui oberta a Brasil o a gent de Brasil. Volem que sigui un punt de trobada, un punt de reunió de tota aquella gent que vulgui d'alguna manera integrar-se doncs, a la nostra ciutat, a la ciutat de Terrassa també, que tingui ganes de fer coses, que tingui idees, qualsevol cosa que pugui aportar aquí dins. Durant el mes de setembre i el d'octubre, la Casa de Brasil comença tres cursos nous, un de capoeira, un altre per aprendre a parlar portuguès i un darrer per aprendre la llengua catalana. Seguim endavant aquí a primera en l'informatiu dient-vos que el Festival Música i Gintònica es consolida amb un gran èxit de públic després de la seva segona edició. Aquesta ha plegat una trentena de concerts durant tot el cap de setmana a Terrassa. Des dels cantautors fins al jazz han tingut cabuda el cartell del festival que combina la música amb la ginebra i la tònica. Gaudir de la música en directe acompanyat d'un gintònic són els dos elements imprescindibles per viure el Festival Música Gintònics, que s'ha celebrat des del divendres fins diumenge a Terrassa. El Gremi d'Hostaleria es va animar l'any passat a tirar endavant la iniciativa i després que la proposta tingués molt bona acceptació, aquest any s'ha repetit l'experiència. Els bars han ofert una copa de tònica a Ginebra acompanyada d'un concert al seu local. El resultat, tot un èxit. Hem volgut repetir l'edició de l'any passat, aquest any ha estat impressionant. La gent tenia moltes ganes. Suposo que el fet de col·locar aquest festival com en principi de temporada, per dir d'alguna manera, un cop ha tornat tothom de vacances, ha començat els col·legis, tothom s'ha normalitzat i comença una vida una miqueta més ordenada, avui, i tant avui com ahir, ha estat dos dies espectaculars. La gent li ha encantat. Aquest que hi ha al nostre darrere és un dels 30 concerts que s'ha celebrat durant tot el cap de setmana a Terrassa. Des dels cantautors fins al jazz han tingut cabuda el cartell d'un festival que en la seva segona edició ja s'ha consolidat del tot. Això hauria de ser més sovint, perquè la música al carrer està molt bé. I així, aquesta hora, que és una hora bona,
i tot plegat, pues. Tot el que sigui animar els carrers de Terrassa, a potenciar una miqueta el que és el nostre comerç, els carrers d'aquí, tot això és boníssim. I uns ho tenim de fer entre tots nosaltres. Perquè ho han fet molt bé, la veritat, i ens ha agradat molt l'estil de música, també, i ha estat molt... Bueno, ens ha agradat molt, vamos. Em sembla perfecte. Tot és una animació als carrers del centre, o sigui que molt xulo. Pels músics ha estat una bona oportunitat per mostrar el seu directe davant d'un públic nou. Doncs em sembla, a mi em sembla fantàstic, perquè hi ha gent que no està acostumada a anar a concerts i que doncs, tampoc té molt recursos econòmics, i doncs, que facin concerts gratuïts així a l'aire lliure m'agrada molt. Molt bé, hem fet tres temes nostres, ens hem sentit molt còmodes, el so perfecte, molt bé. I la gent ha respost bé, que és el que importa. El Festival de Música i Gin Tònic també serveix per escalfar motors de cara als propers esdeveniments que prepara el gremi per aquests mesos, la ruta de tapes embarcat i la tardor de caça i bolets. Jornada de portes obertes aquest passat divendres del Bauman Lab, laboratori de creació jove. Ha servit per presentar els diferents projectes que es posaran en marxa aquest nou curs a través de ponències i demostracions, algunes d'elles interactives. D'entre aquests projectes figura el de l'Escola Contínua sobre Eines i Recursos de Cultura Lliure, iniciada el juliol amb el primer bloc i que tindrà continuïtat als propers cursos. També el nou format del Media Lab i els nous espais d'aprenentatge i el coworking que inclou el Laboratori de Fotografia Analògica i el Hack Lab. L'acte de presentació del Bauman Lab, laboratori de creació jove, ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde de l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social, Manuel Pérez. I us parlem ara de sardanes, perquè la CERT ha dedicat l'edició número 31 de la seva diada a la tasca de Creu Roja. Les cobles principals i Ciutat de Terrassa, la Cobla Sant Jordi i Ciutat de Barcelona i també la Cobla Mil·lenària de Perpinyà han posat música a una jornada que ha tornat a reunir a la plaça Vella els amants de la sardana. Cap de setmana de Diada Sardanista a Terrassa. Les sardanes han tornat a omplir la plaça Vella durant dissabte i diumenge, coincidint amb la celebració del 42è plec a la ciutat. Les cobles principal i Ciutat de Terrassa, la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona i la Cobla Mil·lenària de Perpinyà han posat música a una jornada que enguany ha arribat a la seva 31a edició. L'agrupació sardanista de Terrassa, la ZERT, ha dedicat la diada a reconèixer la tasca de Creu Roja, coincidint amb els 150 anys de l'entitat internacional. De fet, són 42 aplecs a la ciutat de sardanes. Com sabeu, la diferència entre una diada i un aplec és que una diada es fa sense pagar entrada, a l'aire lliure i en una plaça, i obert a tothom, i dura dos dies. Tenim de les millors cobles del Principat, per tant, doncs, tenim un bon programa i un bon cartell. L'altre gran protagonista del cap de setmana ha estat Tito Pauls, qui va ser vicepresident de la ZERT i president del Mercat de la Independència, mort el mes de març. L'agrupació li ha agraït d'aquesta manera la dedicació al món sardanístic amb la ballada, dissabte a la tarda, de la sardana El Tito del Mercat, creada pel desaparegut Tomàs Gil Membrado, a qui també s'ha volgut retre homenatge. I us parlem també de la inauguració de l'estudi Tigomigo, un nou espai d'art contemporani a la ciutat. El local acollirà propostes de disciplines molt diverses, des d'escultura ceràmica a fotografia, estensi l'art o llibre d'autor, entre d'altres. Els responsables esperen poder donar l'oportunitat a artistes locals i també als de fora. Terrassa compta des d'aquest dissabte amb un nou espai d'art contemporani, creativitat i experimentació. Es tracta de l'estudi Tigomigo, que s'ha inaugurat al carrer Vivaret. Un nou espai que acollirà propostes de disciplines molt diverses, des d'escultura ceràmica a fotografia, estensil art o llibre d'autor, entre d'altres. Els responsables s'han mostrat molt satisfets de poder inaugurar aquest nou estudi després de tant esforç i esperen poder donar l'oportunitat tant a artistes locals com de fora. Un espai de comunicació, de passió, de descoberta, sobretot. De descoberta de propostes creatives, artístiques, sobretot trobaran artistes emergents que estan creant de disciplines molt diferents. I a més, un espai on trobar també objectes una mica especials, no? Joieria d'artista, llibres d'editorials petites... Un lloc, sobretot, on sorprendre's i descobrir coses noves. És d'aplaudir doncs, que un espai nou dedicat a contenir art, a contenir iniciativa creativa, doncs s'incorpora a la ciutat, s'incorpora en allò que ja existeix en el món de la cultura, que es connecti a ell per donar-li aquesta força. I això és una mostra de la vitalitat. I encara, fins i tot, podríem parlar de l'emprenedoria dins de la indústria cultural, doncs, que avui en dia gent jove doncs, faci aquest pas endavant.
Amb la inauguració de l'espai s'ha aprofitat per obrir dues noves exposicions. La de Martí Pérez, que proposa un joc de referències creuades reinterpretant els arquetips del còmic i l'art urbà. Per la seva banda, a través de múltiples lectures del rostre, Jennifer Ferrer reflecteix la transitorietat de la vida i de la bellesa. Les dues exposicions restaran obertes fins al 6 de desembre i l'horari de visita és de dimecres a dissabte de 10 a 2 quarts de 2 i de 4 a 2 quarts de 9. I no ens podem oblidar de l'actuació estel·lar dels Minyons de Terrassa a les festes de la Mercè, a la capital catalana. S'han apuntat 3 castells de nou i el quart 2 amb forra i manilles de la temporada. A més, aquest diumenge ha coincidit amb el 20è aniversari des que els Minyons van fer per primera vegada a la història dels castells una actuació amb 3 castells de nou, fet que han pogut repetir. La colla castellera Minyons de Terrassa ha aconseguit descarregar el 2 de 9 amb forra i manilles a la plaça de Sant Jaume i l'han acompanyat amb el 3 de 9 amb forra, el 4 de 9 amb forra i el pilar de 7 amb forra per tancar un cap de setmana rodó pels Malva. Ha estat el més destacat de l'actuació aquest diumenge dels Minyons a la plaça de Sant Jaume de Barcelona en motiu de l'actuació de les colles convidades de la Mercè. La plaça ha esclatat d'eufòria quan els Malva han descarregat el 2 de 9 amb forra i manilles. Tot i haver-lo de treballar una mica més que els anteriors a nivell de forra i manilles, l'estructura s'ha mostrat ferma i sòlida en tot moment. A la segona ronda, els Minyons han descarregat un 3 de 9 en forra, castell que porten molt treballat enguany i ja en van 14 de descarregats aquesta temporada. A tercera ronda han encarat un 4 de 9 en forra que han descarregat de forma segura. Un pilar de 7 en forra ha servit als Minyons de Terrassa per tancar una molt bona actuació. Cal remarcar que aquest diumenge ha coincidit amb el 20è aniversari des que els Minyons van fer per primera vegada a la història dels castells una actuació amb 3 castells de nou, fet que han pogut repetir, aconseguint descarregar totes les estructures que han portat a plaça. A l'actuació els han acompanyat els anfitrions, els castellers de Barcelona i els castellers de Vilafranca. Els extremenys van estar de festa fa uns dies amb motiu del Dia Extremadura i de la Verge de Guadalupe, patrona d'aquesta comunitat autònoma. En aquest sentit, a Terrassa existeix una àmplia representació d'extremenys que no volen perdre els seus arrels i ho fan recordant els seus costums, la seva cultura, la seva música, els seus balls. Aquest és el cas, per exemple, que s'ha viscut al Centro Andaluz de Nueva Cartella del carrer Huelva de Terrassa, el qual ha estat escenari aquest divendres a la tarda de l'assaig del grup de cors i danses Tierra Extremeña. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha assistit a aquest assaig a l'entitat, una de les més arrelades de la nostra ciutat. Moment ja per la informació esportiva, molt atapeïda avui, com cada dilluns. Hem de començar parlant d'hoquei herba perquè el Club Egara ha revalidat el títol del Campionat de Catalunya en derrotar el Reial Club Polo. El conjunt de Patricio Quinan ha superat els barcelonins per 2-1 en la final disputada al Pla del Bon Aire. El bronze ha estat per al Futbol Club Barcelona. El Club Egara ha revalidat el títol del Campionat de Catalunya masculí d'hoquei i ho ha fet de nou davant del Polo en la final disputada aquest diumenge al Pla del Bon Aire. Els ratllats s'han imposat per 2-1. En les semifinals disputades dissabte, el conjunt de Patricio Quinan es va desfer del Barcelona per 5-2, mentre que els barcelonins van derrotar el Terrassa per 0-3. En els prolegòmens del partit, Egara i Polo han fet el passadís a l'equip femení de l'Egara, que dissabte s'havien portat el títol femení. Els dos primers quarts han estat molt igualats. D'ocasions n'hi ha hagut poques i només cal destacar una rematada al pal de Roger Pedrós 2 minuts abans d'arribar al descans. Només començar el tercer període ha arribat el primer gol dels terrassencs. Guillem Fustagueres ha aprofitat una pèrdua de pilota de la defensa del Polo dins l'àrea per posar-se per davant en el marcador. Els visitants, però, han mostrat el seu potencial i després d'intentar-ho més d'un cop han empatat mitjançant Borja Casanovas. Els de Carlos García Cuenca han disposat fins a 7 penals còrners en els dos últims quarts per capgirar el resultat, però no ho han aprofitat. Fins i tot els àrbitres han anul·lat una gran jugada de Xavi Lleonard que ha acabat en gol. L'Egara, en canvi, ha estat més efectiu i en un contracop, Edi Tibau ha fet el 2-1. El Polo ha pogut tornar a l'equilibri, però no ha estat encertat en l'atac. Els dos entrenadors han manifestat que l'efectivitat ha estat clau, tot i que el del Polo també senyalava els àrbitres. Estamos trabajando con los delanteros, sí, desde el año pasado que teníamos sí llegada al área, pero no conseguíamos tantos goles como oportunidades teníamos. Y bueno, hoy en la final
si tienen que entrar las cosas, tienen que entrar. Ellos tuvieron también un tiro en el poste que bueno, hubiera cambiado un poco la cosa. Y bueno, si hubieran metido ese gol, quizá el resultado hubiera sido otro. O sea, nosotros teníamos que haber metido los penaltis. Nosotros con el arbitraje o no, los penaltis hay que meterlos y las ocasiones de gol, porque hemos tenido muchas y tal. Entonces tampoco quiero escudarme solo en el tema arbitral, però és un tema que hay que solucionar, La Gara, doncs, agafa molta moral de cara a l'inici de Lliga aquest cap de setmana. El podi d'aquest campionat l'ha completat el Futbol Club Barcelona, que en el partit per la medalla de bronze ha guanyat el Club Deportiu Terrassa. El partit ha acabat amb empat a un gol. El gol del conjunt que dirigeix aquesta temporada Quique Suárez l'ha fet Oriol Garreta. Ha estat en la tanda dels shootouts, on els blaugranes han estat més encertats i han acabat pujant al tercer esglaó del podi. Per la seva banda, l'Atlètic ha finalitzat en cinquè lloc després de superar també pels shootouts la Gara 1935. I l'efectivitat del Club Agara li acaba donant el tercer títol del Campionat de Catalunya d'hoquei herba. Estem parlant en categoria femenina. El conjunt del Pla del Bonaire ha sumat el seu tercer títol després de derrotar el Polo en la final per 3-1. L'Atlètic s'ha penjat el bronze en superar el júnior als shootouts. Després de dos anys sense aconseguir-lo, l'equip femení del Club Agara ha tornat a aixecar el títol del Campionat de Catalunya. És el tercer per al club del Pla del Bonaire en el seu palmarès. A la final disputada dissabte a les instal·lacions del júnior de Sant Cugat, l'equip d'Adrián Luc ha derrotat 3-1 al Polo. El guió ha estat idèntic al de la final masculina, amb les barcelonines portant el pes del partit, però les ratllades sent molt més efectives a les seves accions d'atac. Només començar el segon quart, Karina Domingo ha fet l'1-0 en desviar un xut de Glòria Comerma. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. Comerma, però, ha aconseguit marcar en el tercer període després d'avançar-se a les defenses del Polo. La sentència l'ha fet Maria Tos en el primer minut de l'últim quart. Dominic Fortuny ha retallat distàncies en el tram final del partit. L'efectivitat, doncs, ha estat decisiva. Yo creo que en el hockey femenino en general la diferencia muchas veces es el trabajo que se hace dentro del área y el acierto dentro del área. Puedes jugar mejor o peor, pero si no tienes esa efectividad dentro del área no ganas. Y creo que hoy claramente hemos tenido esta efectividad en el área y ha sido la diferencia. Estic descontent per el tema de les àrees, de definició i de lo poc efectives que hem sigut. Però el que és el joc, tant del que portem de pretemporada, com les semifinals d'altre dia amb l'Atlètic, com avui, sobretot els dos primers quarts, que casualment anàvem perdent 2-0, jo estava content amb el joc de l'equip. La Gara suma doblet per al seu club, amb el títol masculí i femení, el sisè que es produeix en la història del Campionat de Catalunya. A diferència de la competició masculina, en la femenina la medalla de bronze ha anat a parar un equip terrassenc. Ha estat per a l'Atlètic, que ha derrotat el júnior als shootouts. Les santcugatenques han avançat amb un gol de Francesca Català, però en el segon temps Clara Escorihuela, en un ràpid contracop, ha forçat l'empat. En els shootouts, el conjunt d'Oriol Fèlix ha estat molt més efectiu. Només n'ha fallat un per dos del júnior. Deixem l'hoquei, parlem de la primera cursa de les dones. Més d'un miler de persones han participat a la primera cursa de les dones de Terrassa. L'Associació Esportiva Mitja Marató havia convocat la prova aquest diumenge. Descomptant les despeses d'organització, tot el que s'ha recaptat es destinarà als nens i nenes que pateixen la síndrome de Sant Filip, una malaltia infantil degenerativa. Més de 1.000 persones han participat aquest diumenge al matí a la primera cursa de la dona. Al Parc dels Catalans s'ha situat la línia de sortida i d'arribada d'una prova en què les dones han estat les grans protagonistes. Al miler de corredors oficials inscrits se'ls hi ha afegit prop de 500 persones més que s'han volgut sumar a una festa reivindicativa i solidària. L'Associació Esportiva Mitja Marató ha convocat la prova i, descomptant les despeses d'organització, tot el que s'ha recaptat es destinarà als nens i nenes que pateixen la síndrome de Sant Filipo, una malaltia infantil degenerativa. Un èxit de participació, un èxit d'organització, un èxit perquè a la cursa del Ser Solidària hem aconseguit uns dels objectius, que era col·laborar amb Sant Filipo. Per tant, estem molt contents. No ha succeït res fora de lo normal. La participació ha sigut excel·lent i, esclar, això vol dir que l'any que ve es doblarà la participació. Les dones han pogut disfrutar. Per primera vegada a la província de Barcelona s'ha fet una cursa d'aquestes característiques.
Des del primer participant a l'últim, tenia clar que l'important era l'esperit solidari de la cursa. Bé, molt bé. Bueno, hem fet una cursa una mica solidària, ens hem vestit així per reivindicar una mica la dona i els seus drets i, bueno, hem fet el que hem pogut. Molt bé, molt bé. Nosaltres som de Canovelles i vam veure aquesta carrera de la dona, que ens, bueno, sempre que és de la dona nosaltres volem anar per reivindicar els drets de les dones i, bueno, i que no tornem endarrere, que sembla que tornem enrere. Pel que fa a l'apartat competitiu, la guanyadora ha estat Janet Becerra, que ha creuat la línia d'arribada amb un temps de 18 minuts i 29 segons. Becerra s'ha distanciat de les rivals a partir del quilòmetre 3. Bueno, después de la vuelta de vacaciones, pues un poco más difícil, pero bueno, salió bien. Pues costó un poco, o sea, el cuerpo lo nota, el no estar al 100% en los entrenos, pero bueno, ya poco a poco a retomarlos. Ninfa Estela Chávez i Sandra Sánchez han completat el podi. En categoria masculina, el vencedor ha estat Jordi Luis, que ha aturat el cronòmetre amb un temps de 19 minuts i 38 segons. Bé, molt bé, molt bé. He vingut moltes dones, la gent ha participat i molt bé, supercontenta. Molt bé, molt bé, sí. Ens ha agradat molt i molt bé. Força bé, sí. El tros de la Rambla una mica durillo, però després ja bastant bé. Vull dir, la veritat és que ha anat molt bé, eh? Vull dir, una miqueta de pujadeta al principi, però bueno, ha anat molt bé, la veritat és que molt bé. Bé, molt bé, al principi molta pujada, però després és tot baixada i per tant vas podent tirar, bé, bé. La jornada ha acabat amb exhibicions de ball, classes de zumba i concerts de música. I amb la primera cursa de la Nadona tanquem edició. Fins aquí les notícies, gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i, com no, per internet, al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.